vesprà, no? I gràcies per assistir a la xerrada que farà Amèlia Ortiz sobre els eclipsis en general i en concret per a l'eclipsi. Abans, però, de passar... Sí, clar. Sí. Abans, però, de parlar, de presentar la xerrada d'avui, ahir acabem de repartir un díptic sobre les jornades matemàtiques que es fan a Gata el divendres i el dissabte de la setmana que ve. ¿Será en catalán? ¿Será en valenciano o en castellano? En valencià. Les conferències aquestes són en castellà. Disculpe, porque somos extranjeros y comprendemos... Pensaba que fuera en castellano. Cierto. Disculpe. No passa. No. Si no entiendo, no vale. Bueno, no sé si coneixeu les xerrades d'aquestes de les jornades matemàtiques. Es fan divendres per la vesprà, us fa una xerrada, ahir teniu el títol de les xerrades, després dissabte per matí es fa 2 tallers seguits d'una conferència i per la vesprà n'hi ha una tercera conferència. Ahí teniu els títols de les xerrades i la gent, i tallers, i la gent que ho desenvolupa aquestes activitats. Bé, estem convidats tots a anar i, si entre nosaltres, dir-vos que els de Gata no són tan eixuts com vosaltres i ens conviden un refrigeri. Bé, pel que fa a la xerrada d'avui, dir-vos que Amèlia Ortiz és doctora en física per la Universitat de València i treballa en l'Observatori Astronòmic d'aquesta universitat. Ella ha desenvolupat la seva activitat investigadora en el camp de l'astronomia en diferents centres. Entre ells està l'Observatori Astronòmic de Trieste, a Itàlia, la Universitat de Bonn, a Alemanya, la Universitat de Nova Gal·les del Sud, a Austràlia, i l'Observatori Astronòmic de Brera Medate, a Itàlia. Des del 2003 es dedica a la divulgació de l'astronomia. En concret, participa en el desenvolupament de les visites a l'Observatori de la Universitat de València. També treballa en el desenvolupament d'activitats i recursos sobre astronomia per a les persones amb discapacitat. És membre de la Societat Espanyola d'Astronomia, de la Societat Astronòmica Europea i de la Unió Astronòmica Internacional. Bé, la doctora Amèlia ha sigut guardonada amb el Premi 9 d'Octubre de l'Ajuntament d'Alberic en la modalitat de ciència, això en l'any 2018. En el 2019 va ser premiada amb el Premi a la divulgació de les ciències planetàries de la Societat Europea Planetària, això en el 2019, i en el 2022 amb el Premi Nacional José María Sabirón a la divulgació científica. En aquest any també va publicar el llibre Astronauta, pioneres de l'exploració espacial. I això ha sigut un tast del seu currículum. Doncs res més. Li dono la paraula a Amèlia, que li agraeix que aquesta vesprà estigui així amb nosaltres. A vegades per descomptat per assistir aquí.
la presentació, gràcies a l'associació del dia 0 per convidar-me a vindre avui a donar-vos aquesta xerrada. Bé, estem així avui degut a una coincidència astronòmica realment extraordinària. Segurament ja sabeu, en 3 anys consecutius anem a poder veure 3 eclipsis de sol en la península ibèrica. 2 totals i un híbrid. Per que us feu una idea de l'estranya que és aquesta situació, en promig, en un lloc de la Terra es pot veure un eclipsi total de sol cada 375 anys. O sigui que som realment afortunats de poder estar vivint i tindre la possibilitat de veure estos eclipsis. L'últim eclipsi total que es va veure en Espanya va ser en 1905. En aquella època la banda de totalitat era molt semblant a la banda de totalitat de l'eclipsi que veurem ara en agost. I també va coincidir que va ser l'únic país de l'Europa continental on era visible aquest eclipsi. Per tant, tots els astrònoms d'Europa vingueren a Espanya a observar-lo. Aquí tenim una foto del director de l'Observatori de Ginebra que va vindre a Mallorca, va triar el lloc. Va anar a Mallorca a veure l'eclipsi total. I així tenim una foto d'un grup de gent en aquella època mirant l'eclipsi. I en aquella vegada també es van llançar una sèrie de globus per observar l'eclipsi des de dalt i estudiar una cosa que s'anomenava serps solars i que després parlarem un poc més. De moment eren un misteri, les serps solars. Bé, per què es produeix un eclipsi? Tenim el Sol, la Terra, la Lluna, i de vegades estan alineats. Si la Terra li fa ombra a la Lluna, es produeix un eclipsi de Lluna. Quan la Lluna s'interposa entre el Sol i la Terra, ahí tindrem un eclipsi de Sol. La Lluna fa ombra, projecta ombra sobre la Terra i hi ha un eclipsi de Sol. Com sabem, la Lluna pega una volta, una òrbita al voltant de la Terra de 27 dies i mig. Per tant, cada 27 dies i mig podem esperar que s'interposarà entre el Sol i la Terra. Són les fases de Lluna nova, que no la veiem. Però no tenim un eclipsi tots els mesos. I això per què és? El pla de l'òrbita per on es maneja la Terra es diu eclíptica i el pla de l'òrbita lunar, de l'òrbita de la Lluna, està inclinat 5 graus respecte del pla de l'eclíptica. Això fa que, encara que pugui semblar que els 3 cossos estan alineats perfectament, si els vegem des d'un altre punt de vista, vegem que realment no estan alineats. L'ombra de la Lluna no es projecta sobre la Terra i no n'hi ha eclipsi. Els punts on l'òrbita de la Lluna talla l'eclíptica es coneixen com nodes lunars. Es produirà un eclipsi solament quan la Lluna passi per un node lunar que estiga alineat amb el Sol i la Terra. I això passa solament 2 vegades a l'any. En aquests 2 casos, en 2 llocs oposats de l'òrbita terrestre. I com la rotació de la Terra no està sincronitzada amb la rotació de la Lluna, cada vegada aquests eclipsis es produiran en un lloc distint de la Terra. Era tota la pressa, però... Així tenim ara una imatge real d'un eclipsi feta des de l'espai per un satèl·lit geoestacionari. És un satèl·lit que està sempre damunt del mateix lloc de la Terra.
així vegem que està fent-se de dia, podem veure el cursor, així està fent-se de dia, i ara per així començarem a veure l'ombra de la lluna que va recorrent la superfície de la Terra durant aquest eclipsi total. L'ombra es desplaça a una velocitat considerable, uns 2.400 km per hora. Això fa que els eclipses totals, quan la fase de totalitat que pots observar en un lloc concret, no dura mai més de 7 minuts, crec que és el màxim. Perquè això, la lluna passa molt de pressa. I com és possible que la lluna plegui a atrapar completament el Sol? Això es deu també a una altra coincidència còsmica absolutament excepcional. I és que el Sol és 400 vegades més gran que la lluna, però també es troba 400 vegades més lluny de la Terra que la lluna. Això fa que el tamany aparent del disc del Sol i de la lluna en el cel sigui el mateix. Vistes de la Terra ens sembla que tenen el mateix tamany, més o menys. Tots sabem que la Terra té una òrbita el·líptica al voltant del Sol. Hi ha un punt en el qual està més a prop del Sol, que és el periheli, per ell va ser el Metzger, i hi ha un altre punt, que és l'afeli, en juliol, que és quan més lluny estem. Degut a això, quan estem en el periheli, estem més prop del Sol, el vegem un 3% més gran que quan estem en l'afeli. La Lluna també té una òrbita el·líptica al voltant de la Terra i en el seu moment de màxima aproximació a la Terra, la vegem, que és el perigeu, la vegem un 14% més gran que quan es troba en l'apogeu, quan està més lluny. Doncs aquest joc de distàncies que canvien lleugerament i tamanys aparents que canvien lleugerament estan darrere dels diferents tipus d'eclipsis que podem observar. Tenim l'eclipsi total, l'anular i el parcial. L'eclipsi parcial és senzillament quan la lluna solament tapa una part del Sol. Una part del Sol, no aplega a tapar-lo completament. Un eclipsi total es produeix quan la lluna està suficientment prop de la Terra com per a cobrir completament el disc solar. En aquests casos, l'observador que està així en la zona de l'ombra, de l'ombra de la lluna, veu un eclipsi total. La lluna tapa per complet el Sol. Mentre que els observadors que estan en les zones de penumbra, al voltant de l'ombra, estos encara veuen un poc d'un tros de Sol i per tant veuen un eclipsi parcial. I l'altre cas és l'eclipsi anular, que és quan la lluna està més lluny de la Terra que en el cas anterior. Això vol dir que la vegem més xicoteta, més menuda que el disc solar. I per tant no acaba de cobrir-lo del tot i podem veure un anell de llum al voltant de la lluna, per això es diu eclipsi solar. I després n'hi ha una classe d'eclipsi que és molt rara, molt freqüent, i és un eclipsi hídric. I aquest eclipsi es produeix a causa de la curvatura de la Terra. Quan comença l'eclipsi, aquesta és la direcció en la que es maneja la lluna. Quan l'ombra de la lluna durant l'eclipsi cau així, aquest observador està relativament lluny de la lluna, la veu un poc més menudeta que el Sol i l'eclipsi és anular. En canvi, quan l'ombra passa per l'equador, l'observador està més a prop de la lluna que el que estava així. Per tant, veu la lluna un poc més gran, suficientment com per a que capi completament el Sol. I per a ell, l'eclipsi és total. I acaba una estona, quan
travessant per la Terra, quan la frega així, aquest observador tornarà a veure un eclipse anular, perquè de nou està un poc més... La lluna la té un poc més llunyana i la veu més lenta. Este és el cas d'un eclipse que es va produir, que va passar per Espanya el 10 d'abril de 1912. Va començar sent anular, va tindre 6 segons de totalitat i després va continuar sent anular. Esta és una animació de lo que veurem el 12 d'agost. Bueno, és el que veurem, el que passarà el 12 d'agost. L'ombra gris és la zona on se veurà l'eclipse parcial i la taca negra, com és allà en Sibèria, és la zona de totalitat. O sigui que la totalitat, allà també es veu, la totalitat començarà en Sibèria, passa per Groenlàndia, un poquet d'Islàndia i després ja acaba en Espanya. I això vol dir que el millor lloc per observar aquest eclipse serà Espanya, perquè en Groenlàndia normalment està núvol i en Islàndia les probabilitats de que estigui núvol també són prou altes. Per tant, esperem que vinga molta gent de fora a veure aquest eclipse. La zona de totalitat en agost comença un poquiu més o menys a partir de Cullera cap al nord es veurà la fase de totalitat. Així no tindran la sort de poder veure-ho. Veuran un eclipsi parcial molt profund, però no el veuran total. I això importa. Ara després anirem passant i val la pena desplaçar-se per anar a un lloc que estiga dins de la zona de totalitat. Quan més al centre de la totalitat està, més llarg és l'eclipsi. Per exemple, en Oviedo durarà quasi 1 minut 40 segons i en Castelló de la Plana durarà 1 minut i mig. En València la totalitat la veurem durant 1 minut solament. I quan més te'n vas a les vores de la zona de totalitat, va reduint-se el temps que es pot gaudir de la totalitat. És curiós aquesta banda de totalitat que esquiva estratègicament tant Madrid com Barcelona. I clar que me veig així. És una volta, no passa res. Com es veu un eclipse total de sol? Si veig un fotomuntatge de la progressió de dos eclipsis, uno va veure en Dallas en 2024 i l'altre en Oregon en el 2013. Tots els eclipsis comencen en una fase parcial. La lluna comença a tapar el sol. Molt important, les ulleres d'eclipsi. Cal observar l'eclipsi amb ulleres d'eclipsi homologades. Sempre. El primer, posar-se les ulleres i després ja mirar al sol. Hi ha gent que mira i després posa les ulleres. Quan va progressant l'eclipsi, apleguem a la joieria solar. Primer tenim l'anell de diamants. És quan la lluna ja està quasi a punt de cobrir completament el sol i encara vegem una part del disc solar. La llum és molt interessant. Crea aquest efecte d'anell de diamants, un diamant ahí ben gros. I després, en seguida, vegem les perles de Rayleigh. Les perles de Rayleigh són simplement la llum del disc solar que encara aconsegueix colar-se per entremig de les muntanyes solars. El perfil de la muntanya, de la lluna, és rugós, de muntanyes i de valls. Doncs els últims rajos de llum que aconsegueixen passar per entremig de les muntanyes, per les valls, són el que formen el que es coneix com a perles de Rayleigh. I ja després apleguem a la totalitat. La totalitat, tot fosc. Està tot fosc perquè encara portem les ulleres d'eclipsi posades. Ara és el moment, i l'únic moment en el que es pot, ens haurem de llevar les
ulleres i podrem veure la corona solar, que és tota la raó, la raó que n'hi ha darrere de tota l'expectació que produeixen els eclipsis totals de sol, perquè és l'única vegada que podem veure la corona solar, la part més externa del sol. En ninguna altra ocasió podem veure-la. A no ser que sigui artificialment en alguns aparells que n'hi ha ara, però la lluentor del disc solar, sí, ja ho sé, que estic donant la xerrada. La lluentor del disc solar és massa intensa com per a que puguem veure el brillo de la corona. I per això, solament durant la fase de totalitat es pot veure la corona solar. La gent que ho ha vist diuen tots que es produeix un cúmul d'emocions molt intens i que realment val la pena fer l'esforç d'anar a veure la totalitat, perquè encara que siga l'eclipsi un 99% parcial, aquest 1% ja fastidia, ja no pots veure la corona, ha de ser total. I bé, després de la totalitat, en seguida que notem que comença a lluir un poc més el sol, ha treballat les ulleres i ara ja gaudir del final de l'eclipsi, les perles de l'Índia per l'altra volta, l'anell de diamants i la fase d'eclipsi parcial. Així tenem una animació d'un eclipsi real observat des de la Terra. Perquè ara veurem que està la fase parcial, l'anell, les perles, la totalitat, la corona, que de repente apareix, l'altra volta, perles, anell, i després ja la totalitat. I la parcialitat, però i ahir veiem núvols que passen en aquest moment d'ahir. Altres fenòmens que es produeixen durant un eclipsi de sol. Òbviament, la llum ambiental va canviant. Les ombres són més nítides. A l'haver menys llum, l'ombra és més nítida. La penumbra és més menuda, o no apareix. Els animals es preparen per a dormir, perquè va fer-se fosc i pensem que és hora d'anar a dormir. Es produeix una baixada de temperatura que pot a vegades ser 10 graus. Agafes una rebequeta perquè en aquest moment es notarà. Es produeixen canvis en el vent també, els canvis de temperatura, una foscor creixent. De vegades es pot veure inclús l'ombra de la lluna que s'aproxima des de l'oest. Es veuen bandes d'ombra, que ara parlarem d'elles, i també apareixen estrelles al cel. Podem veure les estrelles de dia, perquè el sol està tapat. Les bandes d'ombra són les famoses serps solars, de les que parlàvem en la segona diapositiva, que van observar en 1905. Són simplement estan simplement causades per la turbulència atmosfèrica de la Terra. Com que ve molt poca llum del Sol, aquests nuvolets que passen per ahí, la turbulència de l'atmosfera es nota molt més. I en este vídeo podem veure l'ombra de la lluna, que estan preparant-se per a veure l'eclipsi total. I ara, per esta zona d'ací baix, comença a fer-se fosc. No s'aprecia molt, però és l'ombra de la lluna. És l'ombra de la lluna que ha plegat allà on es trobaven els observadors. I què passa si està ennuvolat? És un poc de disgust, però bueno.
encara es podran veure coses. La llum ambiental canviarà, els animals, quan fent-se fosc, també se'n van a dormir, baixa la temperatura, es produeixen canvis en el vent, una foscor creixent, igual com en el vídeo que hem vist abans, igual aconseguim veure l'ombra llunyana que s'aproxima entre els núvols, però bé, quan plega la totalitat, com es veu en la foto, està molt fosc i ja està, però no, res més. Ja que esperem que no estigui en bolixeria. Bé, els eclipsis solars han tingut un gran interès científic al llarg de mil·lennis, de fet. Ja abans de Crist, en el segle segon abans de Crist, Hiparc va utilitzar un eclipsi total de sol per a medir la distància de la Terra a la Lluna. Ell sabia que en una ciutat de Turquia, en Helioponto, s'havia vist un eclipsi total de sol. Mentre que ell, Hiparc, a Alexandria, que estava a 1.000 quilòmetres de distància, havia vist un eclipsi parcial. El sol la lluna solament havia tapat un 80% del sol. I sabent això, sabent la distància entre les dues ciutats i amb càlculs trigonomètrics que ell mateix acabava de desenvolupar, va aconseguir determinar la distància de la Terra a la Lluna en un error d'un 20%. En l'eclipsi de 1860 es va poder determinar la naturalesa de les protuberàncies solars. Les protuberàncies solars, com veu en aquella foto, són una espècie de llaços de material que expulsa el sol que estan per la superfície del sol, produïts per els camps magnètics. Doncs en 1860, de nou, va ser un eclipsi que solament es va veure en Espanya, en tota l'Europa peninsular. I diversos equips de científics internacionals vingueren a Espanya. Un grup britànic va anar a Ribadellosa, a l'Ava, anaven amb Warren de la Rue, i un grup de l'Observatori Nacional de Madrid, el Real Observatori de Madrid, va vindre al desert de les Palmes, acompanyat pel pare jesuïta Angelo Secchi, que era un astrònom, era el director de l'Observatori de Roma, era un astrònom molt reputat, i en aquella època començava la fotografia i començaren a fer-se fotografies dels eclipsis de sol. Bé, el dubte era que s'havien vist les protuberàncies durant eclipsis totals, però no se sabia si eren un efecte de l'atmosfera terrestre o si era algo que passava a la Lluna o si realment es produïen en el Sol. Així que feren unes fotos en Àlava, José Montserrat va fer les fotos des del desert de les Palmes de Castelló. José Montserrat era un catedràtic de química, va ser també rector de la Universitat de València. I en les fotografies s'apreciava que, a pesar d'haver sigut fetes des de llocs separats 500 quilòmetres entre si, la posició de les protuberàncies coincidia. Per tant, devien d'estar molt lluny, o sigui, en el Sol. Si hagueren estat en la Terra o en la Lluna, s'hauria notat una diferència de posició degut a efectes de paral·laxi. 8 anys després, en l'eclipsi de 1868, Janssen va observar, va analitzar la llum de la corona solar i va descobrir que hi havia un element químic que no es coneixia en l'època. I el va anomenar heli, òbviament perquè en grec el sol és helios, i com era un element propi del sol, li va posar el nom d'heli. Després s'ha trobat també en la Terra.
l'eclipse de 1910 va ser l'eclipse de la relativitat general d'Einstein. Aquest any, Arthur Eddington va voler aprofitar l'eclipsi per a comprovar una de les prediccions que havia fet la relativitat general d'Einstein, que havia sigut publicada 4 anys abans. I això és. Segons la teoria de la relativitat, una massa deforma l'espai-temps al seu voltant. Una gran massa com el Sol deforma l'espai-temps que té al seu voltant. Això què vol dir? Que la llum d'una estrella que estiga prop del Sol o darrere del Sol es veurà desviada quan passa a prop del Sol i fa que aplega fins a la Terra. Però des de la Terra nosaltres fem la projecció en línia recta, al cel, i ens sembla que l'estrella està en una posició diferent d'on es troba realment. Com comprovar això? El que va fer Eddington va ser una fotografia del Sol eclipsat i es mediren les posicions relatives de les estrelles que estaven prop del disc solar, en la projecció. I 6 mesos després es va repetir la foto i es va comprovar que les estrelles pareixia que s'havien manejat exactament la quantitat que havia previst la teoria de la relativitat. Aquesta va ser la primera confirmació experimental de la teoria de la relativitat general. I una altra de les coses interessants dels eclipsis totals és que ens permeteixen estudiar les característiques de la corona solar, perquè és l'únic moment, com he dit, en el que podem veure la corona. La corona solar canvia depenent de l'estat d'activitat magnètica que hi ha en el Sol en cada moment. Sabem que hi ha cicles solars, uns cicles de màxima activitat i uns cicles de mínima activitat solar. Durant un mínim solar, la corona apareixia un poc més allargada, suau, i durant un màxim solar, la corona, en canvi, es veu amb molts picos, és més esfèrica, és més complexa. Com es veurà en l'agost? Com la veurem? Segurament una cosa d'entremig, perquè estem eixint d'un màxim solar. Crec que semblarà un poc més aquella foto, però igual no tan exagerada. No solament en la Terra podem veure eclipsis, també hi ha eclipsis en altres llocs. Per exemple, la lluna Io, que està produint un eclipsi total sobre Júpiter, i el mateix passa allà en la lluna Tita, que està produint així un eclipsi en estat de Saturn. També hi ha altres tipus d'eclipsis que els han donat uns altres noms, però que són eclipsis també. Són trànsits i ocultacions. Els trànsits s'utilitzen per a detectar exoplanetes. Observem una estrella i si a l'observar l'estrella deixem que la seva llum entorn cau periòdicament, això vol dir que hi ha algú que està eclipsant-la periòdicament. I a partir d'ahir deduïm que normalment es tracta d'un planeta. I també tenim les ocultacions. Això són objectes que passen per davant, són objectes que estan prop de nosaltres, del sistema solar, que de quan en quan coincideix que tapen una estrella del fons, l'estrella està més lluny. I aquesta ocultació, el temps que dura l'estrella ocultar i com es produeix la caiguda de llum de l'estrella, això ens dona pistes sobre com és aquest objecte. Fa unes setmanes es va veure un objecte transneptunià, que és bàsicament una roca fosca
perquè tenia 500 quilòmetres de diàmetre, o sigui, molt menuda, que no podem veure directament, però que hem pogut veure que de repente tapava una estrella i després tornava a assomar-se l'estrella, no? I hem dit, ui, ahí ha passat alguna cosa. Es va veure que la llum de l'estrella no queda bruscament, sinó que crea poquet a poquet. Això indica que hi ha una atmosfera que has començat a tapar-la i després ja cau del tot, es fa fosc, quan el cos està passant per davant de l'estrella i després torna a recuperar la llum d'aquesta estrella poquet a poquet, tornem a veure-la poquet a poquet, mentre acaba de passar-li l'atmosfera per damunt i ja està, després ja es veu normal. Aquestes coses també, aquestes ocultacions també aprofiten per a determinar la forma d'asteroides, per exemple, que no podem veure-los directament o amb detall, les ocultacions ens donen pistes sobre el tamany i la forma que poden tenir. I, per últim, presenta un món d'eclipsis, que és un mapamundi que hem creat des de la Societat Espanyola d'Astronomia, la Comissió d'Astronomia Cultural. Hem creat un eclipsi, un mapamundi interactiu, a veure si funciona. I així en este mapa podem anar a qualsevol lloc del món i hem localitzat artefactes i manifestacions artístiques relacionades amb els eclipsis, abarcant tota la història pràcticament del món. Si tenim, per exemple, en València tenim una moneda de bronze que es va fer per a commemorar l'eclipsi de l'any 1900. Tenim des de 5.000 abans de Crist fins a l'actualitat. Tenim diverses manifestacions. Tenim l'observació del dragón celestial de la religió xina. Ahí tenim una xicoteta explicació de què és i on es pot trobar. N'hi ha un poc de tot. N'hi ha pel·lícules, n'hi ha cançons, n'hi ha quadres, n'hi ha fotografies, mites, llegendes, n'hi ha de tot. Això és molt entretingut. És molt entretingut de visitar. Els anime a que exploren un poc. Molt bé. Com observar l'eclipsi? Anem a lo pràctic. Principal, utilitzar ulleres d'eclipsi. Certificades ISO, és molt fàcil de recordar, 12312-2. Si anem a utilitzar binoculars o un telescopi, sempre amb un filtre solar, mai sense filtres. Com que la part de l'eclipsi, la part de totalitat de l'eclipsi, durarà 1 minut o 1 minut i mig, com a molt. Però la resta del temps és un eclipsi parcial. Anem a tindre 45 minuts d'eclipsi parcial abans d'arribar a la totalitat. En aquests 45 minuts podem fer experiments, projectar, sobretot això, projectar la imatge del sol fent forats xicotets entre els dits de les mans, podem projectar la imatge del sol. I es veu poquet, es veuen les mitges llunes de la parcialitat. També es pot fer un trosset de paper, fer-li un forat menut, i això també ens permet projectar la imatge del sol sobre una pantalla oscura. Així, en aquest cas, teníem uns prismàtics i estem projectant el sol, la llum del sol,
així es veu la parcialitat, allà està menjat sobre una zona negra, o també es poden utilitzar una paleta o un escorredor, no sé què. Pràcticament tot allò que tinc als panells xicotets aprofita per a poder projectar la llum del sol. Valls d'arbres que tenen moltes fulles també es pot veure el sol projectat. I si no, també es pot construir una càmera estenopeica, càmera oscura, que és molt senzilla de fer. Així tenim les instruccions, les tenim en la pàgina web de l'Observatori, si tenen curiositat per com fer-se'n una. I és simplement un tubo de cartó, un tubo llarg, com més llarg millor. En una part, en un extrem, tapat en paper de plata i un foraet, i a l'altre extrem, paper vegetal, que és on es projectarà la imatge del sol. Així vegem dos exemples de com es vea en l'eclipsi anular de 2005. Com no observar l'eclipsi? Ulleres de sol, ulleres 3D, la pel·lícula fotogràfica aïllada, que ja cada volta en tenim menys, però encara està per a radiografies, paper de ceba, els cristalls fumats, recordeu quan érem xicotets, tenies tota una varietat de coses. Tot això, absolutament no, molt perillós, perquè acabes fent malbé la vista. Una altra forma d'observar l'eclipsi és mitjançant el so. Utilitzant un d'aquests aparells podrem sentir l'eclipsi i això també fa que sigui accessible a persones amb discapacitat visual. I així es comencen. Volia provar el so. Molt importants per observar l'eclipsi. Anem a la zona de totalitat, per favor, perquè si no, no és el mateix, no és la mateixa experiència. Però, ja que hem d'anar a la zona de totalitat, anem a triar un bon lloc. Per exemple, hem de tenir en compte la probabilitat de que estigui núvol. En Oviedo es veurà molt bé l'eclipsi, estarà més alt en el cel que sigui en València. Serà més llarg també la part de la totalitat, però la probabilitat de que estigui al núvol està entre el 70 i el 80%. Per tant, jo aniria a l'interior de Teruel, Cuenca, perquè també inclús la zona de la costa, València, també estarà la cosa al 30-40%, ahí. També n'hi ha de tenir en compte les condicions locals. Hi ha aplicacions, com per exemple esta, el ShadeMap, que te trauen com trauen les ombres d'edificis i de muntanyes un dia determinat a una hora concreta. Este és un mapa de la Malvarrosa, el dia 12 d'agost, a les 8:30 de la vesprada, i veiem que en la platja es podrà veure si estem arrimats a la banda del mar o per la marina. La marina pot ser un bon lloc per a veure l'eclipsi. I així veiem, per exemple, que Penyíscola n'hi ha que anar en compte amb les ombres de les muntanyes, però en canvi Castelló de la Plana, la platja de Castelló de la Plana, serà un bon lloc per a veure l'eclipsi. I de fet, la platja de Castelló de la Plana és un dels llocs que la Generalitat Valenciana considera punt d'observació oficial. Aquests punts d'observació oficials són 8 llocs on la Generalitat
que la Generalitat ha triat perquè són llocs on pot haver més de 1.000 persones i on hi haurà dispositius especials de seguretat, ambulàncies, policia, etc. Però no vol dir que siguin els únics llocs on es pugui veure l'eclipsi. L'eclipsi es pot veure des de qualsevol lloc, sempre que tingues l'horitzó oest sense obstacles. Perquè, com es produeix a les 8:30 de la vespre, estarà ja molt baixet en el cel. Per tant, hi ha que anar en compte, però solament això, que no hi hagi cap obstacle en l'horitzó oest. I coincideix que la nit de l'eclipsi és també la màxima de la pluja de Persèides. Quin plan millor que primer observar l'eclipsi, després que menges l'entrepà, tranquil·lament, a mig del camp, i després a la nit de les Persèides. Entre altres coses, per la possibilitat que es produïsquen molts embussos. Perquè si acaba l'eclipsi i tota la gent està desplaçat a un lloc per a veure'l, diu, ja s'ha acabat, anem, tots a casa. Tots a l'hora se'n van a casa, és molt probable que es produïsquen embussos. I per tant, si podem fer un poc més gradual el moviment de cotxes per la carretera, serà millor. I després tindrem un eclipsi de lluna, el 28 d'agost, que serà quasi total, però en aquest cas no serà total. I és que sempre que n'hi ha un eclipsi de sol, normalment, o un parell de setmanes abans o un parell de setmanes després, va seguir d'un eclipsi de lluna. Per què? És prou lògic. Si el dia 12 d'agost la lluna està alineada entre el sol i la terra, 14 d'un parell de setmanes després, quan la lluna estiga darrere de la terra, en fase de lluna plena, continuaran, és molt possible que es mantinga aquesta alineació i per tant es produirà un eclipsi, que és el que passa en aquest cas. Així tinc una animació de com es veurà l'eclipsi. El màxim de l'eclipsi es produirà a les 6:10 del matí. O sigui, igual és millor aixecar-se a dormir i alçar-se matinet a veure. A veure, ahí comença la fase de totalitat. Bueno, totalitat no. L'ombra de la Terra que tapa la Lluna, però que no plegarà a tapar-la del tot. Quedarà quasi. Repassem un poc. L'eclipsi en València es veurà la totalitat, començarà a les 20:32 i fins a les 20:33, un minut. En Castelló de la Plana serà 20:31 a 20:33, un minut i mig. Com vegem, des de les 8:15 ja s'apreciarà bé que la lluna va menjant-se al sol. I a partir de les 8:15 ja podem estar veient la fase parcial i preparar-nos per a la totalitat. I repassem. Planejar sempre, planejar amb antelació des d'on podem observar-lo. Quan menys ens desplacem, millor. Si podem anar a un lloc despejat i que estigui a prop del lloc on ens trobem aquests dies, a peu, el millor. Però sí, desplaçar-se a la zona de centralitat, sí, això sí. Però ja dins de la zona de centralitat, anar en compte perquè igual hi ha molta gent que a les 7 de la vespre diu anem a agafar el cotxe i se n'anem a veure l'eclipsi. Igual no aplegues al lloc on vols anar, no? Hi ha que anar en compte. Comprovar la predicció meteorològica, seguir les mesures de seguretat, les ulleres d'eclipsi, que es poden comprar en molts llocs, que són molt baratetes, n'hi ha molt baratetes, que no és precís gastar-se 50 euros, en dia una amiga. No, per menys de 3 euros estem venent més en la tenda de la universitat. O sigui, ja està pagat. I després la viu de les Persèides, perquè així tampoc s'eviten tot el trànsit de tornar a casa.
Així tot, després tindrem una vegada tindrem unes altres dues oportunitats, com deia, el 2 d'agost del 2027 també serà total l'eclipse. Serà molt xulo perquè es produirà a les 10:30 a les 11 del matí, el sol estarà ben alt, es veurà molt bé. L'únic problema és que si volem veure'l des d'Espanya, hem d'anar-nos molt al sud, però bé, es pot anar al sud a veure'l. I després l'eclipse anular el 26 de gener, això sí que podreu veure'l des d'ací, estupendament. I ja està, amb això acaba. Us presente a Catalineta i a Filedor. Catalineta i Filedor són els protagonistes d'una rondalla mallorquina. I en 2019, la Unió Astronòmica Internacional va fer un concurs per a posar noms a planetes i estrelles. I un grup d'estudiants mallorquins va proposar que una estrella s'anomenara Filedor i el seu planeta Catalineta, un planeta descobert per el mètode d'eclipsis, de trànsits. I van guanyar, i efectivament ara actualment hi ha una estrella que s'anomena Filedor i el planeta és Catalineta. Ahí tenen una llista de webs que crec que poden ser interessants, tenen molta informació sobre l'eclipsi i jo ja acabé així. Moltes gràcies per estar. ¿Tenen alguna pregunta, curiositat, comentari? El eclipse de luna se verá en los mismos sitios que quiere decir, ¿se ve en todas partes o solo en los sitios donde se ha visto en su localidad el eclipse de sol? Una pregunta. El eclipse de lluna es veurà en tot l'hemisferi de la Terra on és tècnic encara la lluna. Perquè en aquest cas els eclipsis de lluna són molt agraïts perquè poden veure's des de molts llocs distints, des de la meitat de la Terra. Gràcies. L'únic que com serà ja a les 6 del matí aplegarem a veure la totalitat, la fase màxima, però no acabarem de veure ja l'eclipsi encara estarà acabant-se quan s'amaga la lluna i ja no la podem veure. Per experiències d'anteriors eclipsis, no? Es diu que un eclipsi mou al voltant d'1 milió de persones. Correcte. Bueno, això pot originar un caos espectacular, no? Per això la Generalitat ha publicat un programa d'acció per a previndre que n'hi hagi problemes. Va haver problemes de possaments de cotxes, pot haver problemes d'incendis, perquè a més també és una època que fa molta calor, no propensa que hi hagi incendis. I sí, el turisme d'eclipsis és molt important. Sí, hi ha gent que és apassionada dels eclipsis, per això que un eclipsi total és una cosa que realment causa passió en molta gent. I van viatjant per tot el món i seguint els eclipsis totals, perquè tampoc se'n produeix en mitjana un cada 18 mesos i moltes vegades a soles es poden veure des del mig de l'oceà. 3/4 parts del planeta és aigua. Entonces, que siguen en un lloc fàcilment accessible no és tan comú. I per això la gent, quan hi ha un eclipsi, van a veure'l, siga com siga, i gastar-se els diners de viatjar i conec gent que s'ha anat a la Xina a veure un eclipsi total, o a Austràlia. Sí, va haver un a Turquia, al cap de Romania, va haver un farà 15 o 20 anys, no? Sí. Se va moure a molta gent, sí.
I per això n'hi ha preocupació des de Protecció Civil per veure què passaria, perquè hi haurà molt de moviment de gent amunt i avall. Per això el que se recomana és que la nit abans ja dormes en un lloc que estigui propet d'on vagis a veure l'eclipsi, un lloc on pugues aplegar a peu, preferiblement, i per evitar problemes. I després està que encara que recalquem molt les mesures de seguretat, sempre n'hi haurà algú que es farà mal els ulls perquè no li ha donat la gana posar-se les ulleres o no s'ha donat compte i s'ha quedat embobat mirant i no s'ha donat compte que ja tocava tornar-se a posar les ulleres. I això també estan reforçant-se els centres de salut dels llocs que han sigut declarats punts oficials d'observació. I aquesta dia que estigues a fora de casa amb les ulleres posades, perquè sempre tens tendència a mirar els cossos encara la miraràs més. Perdona, Vull dir, quan no estigues a casa tens que portar les ulleres tot el dia perquè tindràs tendència a mirar, sempre. No, però és com un dia normal. No, però un dia normal no ho és, perquè hi haurà moments que estaràs mirant o estaràs... Bé, normalment, si tu mires el sol, te molesta tant que de seguida apartes la vista, et quedes mirant. El perill és quan comença l'eclipsi, que ja no lluís tant, ja no te molesta tant, i pots estar tentat de dir, a veure, ja no me molesta tant. I mirar sense posar-te les ulleres i enxecar. Perillós. Clar. Quan estiguis a fora, portant-te sempre i tota l'estona que pugues, portar-te posades i... Si vols mirar el sol de quan en quan, per a aixecar-te no és una cosa. Per mirar el sol. Les ulleres de sol no et deixen veure res. Som oscures al 99.9999 d'eclipsi. No pots usar-les per anar per ahí. I vol posar un pal d'aigua i voler reflectir l'eclipsi en aigua. Això havia llegit jo que és una manera prudent de veure-ho. Podria ser. Pero eso se puede probar ahora, se puede probar mirar normal. Sí, pot provar mirar normal. Si no molesta molt... Sí, però no serà molt prudent mirar-lo sense ulleres reflectir. No crec. No li dirà molt. Per si acaso, no sé. No curar sense salut. Encara pot reflexar molt amb la llum. No se va portar... Jo vull dir, si tenen algun lloc que és una manera... Si és un lloc de fiar... Me salgo un poquito del tema, pero quería saber, ¿sin luna había habido vida en la Tierra? Pues... és complicat de respondre, però en principi la Lluna ha ajudat a que s'estabilira l'eix de rotació de la Terra. Mart té el problema de que l'eix de rotació va vorejar molt i això fa que tingui un clima molt erràtic, diguem. En canvi, el que tinguem la Lluna que tenim, que és prou gran, estabilitza l'eix de rotació de la Terra de manera que les estacions on el clima és molt més constant i això, òbviament, ha ajudat a que podrà aparèixer la vida. Es que pienso que Dios, no sé si juega a los dados, pero lo que jugaba muy bien es al billar, porque vamos, que la Tierra, la distancia de la Tierra al Sol sea lo suficientemente buena para que haya vida y que encima la Luna, porque la Luna realmente ¿qué es? ¿Una piedra que rebotó o un planeta que se estrelló contra la Tierra? Sí, se supone que hay varias teorías y todavía no hay ninguna que todo el mundo esté de acuerdo con ella, pero la más popular es que un planetoide del tamaño de Marte chocó contra la Tierra, lanzó al espacio un montón de material que poco a poco se fue juntando y se fue enfriando y formó la Luna.
Por eso digo que yo jugaba muy bien al billar porque es que es increíble. Y yo no me creo, pero que la distancia de la Tierra sea la que hay. Porque si hubiera 10 kilómetros más allá o 10 kilómetros más atrás, seguramente la Tierra no hubiera podido... Un poco más. Venus está en la zona de habitabilidad de la... Pero que además que la Luna choque con la Tierra y se quede a una distancia justa para dar giros alrededor, yo no creo en Dios, pero yo no sé, es justo casualidades muy finas, ¿no? Sí, lo que pasa también es que al revés, si no se hubieran producido esas casualidades, aquí no habría nadie para decir, oh, qué casualidades. Entonces, es un argumento que tengo que decirlo. No sé. Gracias. Molt bé, doncs moltes gràcies per aquesta part tan interessant i estem convidats tots a veure l'eclipsi. Pero no así, no así. Que desde la Marina ya se lo hizo. Es que esta mesa le propuso a una amiga que está en Torre Blanca. Y así el vivo de Prince, Ya. están en los oficiales. Que son las creencias que son y Deporte que no se multiplica, que apenas dentro de precisamente Yo,